Jo crec que Juan tindrà ja la concòrdia de què se va fer al principi, quan se va cedir l'au ja, la construcció de la séquia, pues tot això que va fer, això, que la van fer a Jornal de Vila. A Jornal de Vila, la séquia, ah sí. Saps el que és Jornal de Vila? Sí, sí, home. De Baez. No, en lo nostre, les vivències que he tingut jo, tenia prou. Ja té la. Soc Sebastià Montlleó Gosalvo. Ah, que autònomo. Per l'any 70 al 80, pues 75 seria, poco más o menos, me van elegir de la comunitat de Rec de Fortuna i president me va designar també representant del riu de la comunitat de Rec de Fortuna en el sindicat central en Castelló, que portava a més el pertenèixer a la Confederació Hidrogràfica del Júcar, que ens reuníem allà, i també membre de la Junta de Desembals dels Pantanos. Sí. Entrarem i perquè quan se va posar en circulació lo dels Pantanos, pues van fer el conveni de l'any 70. Antigament ja se van fer la Concòrdia i se van fer els quatre pobles. A Nules no hi havia, sol hi ha Costa ja de l'Ajuntament, en l'arxiu. D'ahir no m'he vist, jo ara vaig entrar a l'assunt de fer constància del conveni de l'any 70. Entonces, dins del sindicat vam fer unes quantes reunions de Villarreal, a més de les d'ací, ací no tenien ninguna llista de socios, se va tindre que buscar socios per socio en els planos del catastro. Totes les nits anàvem també al Jornal de Vila, uns quants, i anàvem traient, i traient el que vam poder, vam confeccionar unes llistes. Després ja, en les reunions de Castelló, van decidir fer un viatge a visitar el Pantano de Arenós. Seguirem, Montanejos van parar, vam esmorzar i després anàrem al Pantano. Se va visitar el Pantano, entrarem per dins, hi havia una tuberia molt gran per dins d'un túnel on circular en la construcció camions per dins. Mare meva, mare meva. I de regrés se va fer el dinar en la Valenciana en Montanejos. Compañero, dos compañeros que venien meu també, un tal Jaime Prior a l'os, Jaime Prior Sanz, rectifiqui. Jaime Primior Sanz i Vicente Orosia. Vicente Orosia? Pues es vaig, mos van concentrar perquè pretendíem buscar l'ingeniero que va construir el Canal 100. Mos assentàrem davant d'ell. Vam estar bombardejant-lo l'un i l'altre parlant respecte a on, per què s'havia construït. Perquè a raïs de l'any se tenien que construir canalitzacions i estava distribuït cota 60, la cota 100 per la part de... I per l'altra part estava també el canal 100, el canal 220, que era el que tenia i donava aigua a Onda. El 100 donava aigua a Villarreal,
y a Nules, Betxí, sí. Vilabella y Nules. Y el de la Terrabal fue a cap hasta el pantano de a la comunidad de regas del pantano de María Cristina. María Cristina, sí. Se va a construir, se tenía que construir primero la del Canal 100, porque tenía que dar de pujar de cotes de menos a más. Ah. Pero, como el que te padrín se mateja, se va a construir primero el 100 que la cota 60. Dins de la comunidad, cuando se hablaba de la cota 60, todo el sindicato en ple no era muy partidario de la cota 60. Digo, a mí, ¿por qué? Entonces, pues, yo escoltaba y callaba. Yo manaba a la meva marcha. Y en esa ocasión, al ingeniero don Luis Bermejo, va a estar preguntando por qué se va a construir el canal 60, 100. Sí. Y Villarreal, las conducciones del canal a los motores para distribuir la agua, se dirigían totes y no van a poder regar. Entonces, la junta del canal 100 de Villarreal, que allí estaba la sede, sí, pues va a usar varios actes en contra de este ingeniero. Ah, amigo. Al tint de este ingeniero nos va a decir, al dili que fuera la cota 60, era abogador, volía lo nostre. Diu, si vostès me dicen estar así y no alcen les actes, si alcen les actes, a mí me enviarán a Canarias. Cuando claro, claro. Acabaré en Canarias, vendré el aumento de categoría y compraré el mes. Pero si me dicen así, yo haré la cota, el proyecto de la cota 60 o ampliación del canal 100. Y es de la cota 60 podrán ver. Cosa que a mí me va a alegrar mucho de que vos nos dará una eixida. Ya lo creo. El señor, pues, va a estar. La primera, va a venir así, y lo vamos a comentar. Y Jaime y Vicente van a conseguir. Vos convendría hacer una junta en los ingenieros de la Confederación, sí, el Sindicato Central. Cambiar impresiones a ver qué hacen. Y se junta la tiene que promover Nules. Y en este caso tú, que estás en el ayuntamiento, a Jaime Prió. Te vas al alcalde, que te has visto bueno, y se va a hacer acordar. Y acordar él una comida de trabajo. A estar con él y van a asistir a esa junta el abogado asesor del canal del Sindicato Central, sí, don José Luis Breva, incluso un padre, don Manuel Breva. ¿Sabes? Sí. Que había sido antes de la decisión y estaba a orden del día. Claro. Estás parado, muchas cosas, pero acordarse, todo estaba llegado en fil de cosir. Y durante ese estío, la primera va a ser moguda por la Confederación, por el Ayuntamiento de Nules, sí, vosotros. Sí. Y las otras, todas las semanas, ya va una junta en el mateix puesto, sí, para ambas, para venir a un acuerdo de hacer el proyecto claro, y hacer la construcción.
a passar l'estiu i se van ser dissenyar ja preacuerdo i l'ingeniero va fer el projecte. Claro, claro. Als seus àmplies sí, sí, sí. I va fer un projecte molt ambiciós que agarrava una amplària de 18 metres d'ample. El canal pel mig sí. I una conducció, i una carretera, un camí de servistes per baix claro. I un altre per dalt. Un meravellós. Una meravella, sí. Però en el poble d'ací, un dels tres que érem, la U, ja va dir, me s'endú a la finca. Això no pot ser. Ai, ja. Mare meva. I després el sindicat central i les juntes que feien que jo assistia a totes, sense perdre el cap, vaig veure que no era partidaris d'aquest canal. Tenien els seus motius. Perquè dos o tres anys anteriors la cooperació de dirigits o manats o per iniciativa d'ells volien fer aplegar l'àvia del riu de Villars al port de Sagunto. Entonces, mos va vindre un temblor a tots els síndics de tal cosa. I entonces, això ja que a caminar-ho per un altre camí, i com també hi havia l'opció de l'ampliació del canal 100, com el canal 100 és una cota superior a la 60, l'Aulla mos entrava per regar les finques pel seu peu, sense ninguna decisió de res. I seguiren. En vez de fer canal, acordaren que fora una tuberia. Se va reduir i entonces, pues, però passaria la tuberia, el terreny no era recuperable. Claro, claro. Ja no era 18 metres, sinó 15 o 20. Claro, sí, sí, sí. 4 o 5 per la tuberia sí, sí, i la tuberia tenia un diàmetre de 80 centímetres. Va bé dir. Això se va dir, pam, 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 se va acordar i se va dir. I després li dia jo al companyó, tu t'has llevat el que t'agrada la finca me l'has endolçat a mi, que m'he travessat la meua. Ah, amigo. Però vamos, van a plegar i a la plegada de l'oli jo vaig dir, esta tira, cota-la a 5, a mig pa, a 15 centímetres o 20 de terra, els tarongers, que eren grans. Els van llevar i tapen-la i ja la recuperaré. I poden, les màquines poden anar per allà tranquil·lament. I així ja se va fer i ja va ser continuar. I se va portar a muntó, a muntó. Se va dur ja el segon projecte. Per mi, el veig ara, en aquest projecte, m'he estat oblidat dir que en l'any 70 figurava nules de dret de riu per la cota 60 sí. De 25.000 fanecaes. Ah. Entonces, ara en aquest projecte que havíem fet s'havien oblidat de Vilavella tot aquest rinconà que aplegava fins allà, fins a la ratlla, fins a la finca de Lucía, que dic, se quedava fora del rec, sense poder-se regar. Conversant amb Jaime, de Jaime, això nosaltres ho podem impugnar, però no mos convé impugnar res, l'opinió. Anem ja a guanyar alguna cosa.
Luego ja veurem el que fem. Claro, claro. Sí, sí. Perquè arreglo les coses, si talles això, ja no me la volem envengar, perquè no tindríem ningú ingenier que tenia, que tingui interès en el canal. Claro, claro. I així ha fet. Vam callar, se va fer el canal, se va evitar allò, sí. I com el temps tot ho madura, pues va vindre l'assumpte dels recs de goteo. I entonces ja regaven. Sí. I les societats aquestes que tenien dret però que no tenien conducció, al formar-se de goteo ja, tenia, ja podien dir, però Villarreal va dir que no tenien rec, el president, dient que no va plegar a ulls meu, i el vicepresident era de Nules. Sí, sí. I mira, li diuen Fernando Pérez. Di Fernando, mira, tu com a nulero tens que defendre això. Clar, hombre. Que no tingueren dret, la sí. Tua missió és defendre. Home. Però no te preocupes, que aquestes finques tenen dret. Di-li al teu president que parli l'abogat assessor del sindicat, sí. I entonces ja parlarem. Clar, jo en breu estava molt d'acord. I ell era el que me tenia, ell tenia les 25.000 farecaes, i ja no va ser menester, i es van tindre, es van donar entrar dins del sindicat, sí. Del Canal 100, adjunta, i van regar les altres successivament a altres societats que també s'encontraven en aquestes condicions, pues, també han anat regant. I el que en un principi no tenia, no se regava, sí. Se va regar, claro. I se va construir i vam dir. Claro, claro. Este tema del canal ja ho tenim. Ara després ens encontrem en la que la comoditat de Rex de Fortuna. De Fortuna, sí. Sí, sí, sí. Una lectora vinc a contar que en una reunió que van vindre els polítics a parlar-nos de política, al llegir Rec de Fortuna, ui, quin nom més bonic! Jo li dic al polític, quan acabarà la reunió, si vostè se vol saber el motiu de Rec de Fortuna, per què se va posar això nom, ho explicaré. Se va acabar, jo mira, ahir del poble, aquestes eren directes a les escorrenties. Clara, les escorrenties, sí, sí, sí. Pues a l'estiu no regaven. Clar, jo crec. Perquè així sí, sí, sí. No regaven ni els antics, claro. No regaven per res. Perquè van fer, en vez de regar, sinó van distribuir el temps que tenien d'aigua per farecar. Sí, sí. I a cada finca li va designar un temps de rec. Clar, aigua no n'hi havia prou. Claro, uia. I només feien que fer la parada, que ja me toca. I amb bufetà límpia. Amb bufetà límpia, sí. Sí, sí. Ja s'anaven molt de les vegades. L'alcalde de turno, perquè antes de la guerra, tot el del riu, això se distribuïa i s'organitzava, i l'Ajuntament. Claro. Va haver un alcalde que va dir, s'ha acabat, rec seguit, aplegui l'aigua i ja ho apleg. Vale. I si, si la primera vegada s'ha regat 10, farecaes 10, i les altres, va venir l'altra tanda, anaven continuant, i així, continuant. Se van fer motors, que abastiren per el motor de Sant Bartomeu de l'Horta, que era justet per regar l'Horta de la sequia major. Sí, sí, per baix sí. Se va fer el de Sant Francesc, sí. Que també regava lo de
baix del caminàs. I així. I així ja se van solucionar. Al fin de l'aigua del Pantano, a la Vermesàuia, claro, ja se regava, s'ha regat amb més tranquil·litat. Claro. I entonces, els anteriors a mi sí van sol·licitar una sèrie de vegades el dret de les escorrenties. Uh-huh. En una ocasió tinguérem una reunió en la Diputació de Castelló. Uh-huh. I el president de la Diputació parlava, no sé què, no sé quanto. Jo li vaig dir que el sindicat devia de tindre una miqueta de consideració en el rec de fortuna, perquè antes regaven, però ara en la construcció dels dos pantanos, més ara del pantanet que s'ha fet en Santa Quitèria, sí, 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 ja no hi ha escorrenties, claro, perquè se rega, claro, de dia només, sí, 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 perquè durant la nit les aigües vertixen dins del pantanè de Santa Quitèria, clar, i la setmana ja el distribueixen. Mm. Així ja és, però vamos, tots contra mi, perquè cada un té el meu pecat. A seguir, bé, els anteriors també sol·licitant el que se reconeguera el rei de fortuna, perquè al secà, el sol de la Bàuia, i a vosaltres no mos respectava el que teníem d'antic. Sí, sí, sí. I seguint la cosa, pues, ve que en una vegada van creure tornar a demanar conjuntament el rec de secà, sí, i el rec de fortuna, sí, i el rec del pantano de Maria Cristina, claro, sol·licitar a la Confederació que reconegui el dret. Com sempre li cau el més dèbil, són els que duen els porrais. Sí, sí, sí. Bé, un dia determinat que recebisc una carta d'una invitació per assistir en el govern de Maria Cristina, el governador, sí, la firma del secà. Uh-huh. Ah. Jo no vaig tindre ninguna participació meva. Me se van posar, pues, tira mà de telèfon i li toque a don José Luis Brema. Me l'agarra al passant i vaig pegar un passó. Jo no sé com se les deia. Moré, l'assumpte és que jo penge i encara no m'havia girat, sona el telèfon altra vegada. Tira-me, oye, Sebastián, soy José Luis. Ai, el seu paisat de l'an. Una miqueta de... I José Luis, no te preocupes, que estarem, jo dic, parlar, que això ho arreglarem, és que s'ha oblidat. Dic, home, sempre s'oblidem de ser més dèbil. I això no ho arreglarem. Bueno, dic, pues mira, feu el que vulgueu. Jo, el poble s'ha enterat, jo no sé com. Me s'ha sublevat. El dia de la firma mos presentarem davant de governació a reclamar els nostres... Sí, el que se mos aconsegueix. Així és que atenem-nos a les conseqüències, que ja veurem com quedem. No te preocupes, que això lo arreglarem, no te preocupes. Amigo. Jo no tenia ningú. Amigo. Jo no havia parlat amb ningú.
però va sortir en efecte. Ah, que bé, que bé. Bé, el dia de la firma, i antes de la meva firma, va tindre molt interès José Luis de parlar amb mi, d'assessorar-me, que no em va anar, però tot això. Jo entrem a una sala que hi ha una taula llarga, llargues, i jo, pues, em posa, era dels primers que vaig entrar i vaig elegir al centre per dominar la situació. Estan parlant, i entonces ve un moment que me gira, Sant Lluís estava a l'esquerra i la governació estava a la dreta, però coincidències, i la direcció. I entonces, quan ja apareixia que donaven opció perquè se defensava el públic, sí, jo vaig dir, no, que no parla, no, oh, no, no, no. Amigo, amigo. S'acaba la reunió i teníem un dinar a l'hotel, no sé què. Al cruzar-nos, al entrar l'hotel, un pati de llum baix gran, molt gran, i després se pujava a dalt. Me cruza el president de la Confederació. Oye, Sebastián, dígame, dime, Juan, no te preocupes, que això lo arreglaremos, eso se tiene que arreglar por forma de... No te preocupes, que eso seguro que se arregla. Yo me voy, que me tengo que ir a Alicante, que tengo que presidir, no sé qué, no se va a quedar la mitja. Quan baixàvem de la Diputació, de la Governació, en l'escala, va fer una foto. I darrere de mi, o davant, tenia el comissari Salvis. I me diu, vulgueu ser de la teva? Jo no vull fotre, jo vull aullar. Sí, senyor, sí, senyor. I se capare. Això era a principi del 2000, o antes del 2000. I en canvis, i en el Congrés de Sevilla, que se va fer el 2003 o el 2004, no sé, caga, certesa, pues el ingeniero director del plan hidrològic del riu que havia fet les necessitats de cada comunitat, va tindre que el va nombrar canvis comissari d'avís. I este, en aquest plan, feia una apreciació de 4 milions de metres cúbics per al rec de Fortuna. I l'oferta que me va fer José Luis Breva, que havien acordat, era 10.000 milions de metres cúbics. Ja, José Luis, 4 o medio, hombre, era el meu poder. Però jo, medio, déjame entrar i me haré lugar. Entonces, pues, va seguir. I el que havia dit, ja tenia jo també guanyats a un xic d'Almassora, directiu o president del sindicat d'Almassora, que era a favor ja que se reconeguera el rec de Fortuna. Ja eren favorables a mi en aquest sentit. I anem, i entonces este abogat diu, ja en Sevilla, ja me vaig constipar i no vaig anar als actes, me vaig quedar en l'hotel. I este xic va baixar de Claramunt, Manolo, i me diu, ahí tens el comissari, ja t'apanyades en ell. I li vaig buscar la volta, o el Fernando o el Manuel, el nom no el record. No te preocupes. No te preocupes, també, sempre con la misma toca, però verdad, eso lo soluciono pronto. Eso por el año 2000. Dije, me la línea de mi espalda, presidente, que hemos dado una cosa. Pero
en el 2006 van tindre la conformitat del crèdit de fortuna tenia Auia. De mig milió. Jo, que tinguera un, que tinguera mig, no li donava importància. Perquè l'Auia no era... Si no n'hi havia en el pantano, no hi havia... No regava ni ningú. Clar, i si n'hi havia, se la repartia. Arrego les falecalles que tenia. Clar. Bueno, una anècdota tinc que contar que una dels hiverns, el governador va voler convèncer a bones o a males que Hidroelèctrica no desembalsarà avui a paper llum. Se va aconseguir. Entonces el pantaló se va omplir. I en una junta, el president, que era d'Almassora, que deia Vicente Pessudó, pues, en el mes d'abril, diu, gràcies als quatre pobles, Almassora, Villarreal, Castelló i Morgan. Nules no comptava mai, perquè Nules, la representació del riu, la tenia Morgana. I a la Junta de Desembals, a la Junta de Aguas de la Plana, no, perquè estava a la Junta de Aguas de la Plana. I després el sindicat central que acabarcava tot. I allà a la Junta de la Plana només eren ells quatre. En una vegada li van demanar a Agustín Montlleu, també, que era el president del sindicat de Reg de Trànsit. Ja? I em va dir, és que no hi ha un prou quan va dir, ui, i per això pateixen, no te preocupes que m'ho aduren de casa. Però ni de casa ni de casa, no era enemic total de què pretendem. Però en una junta del sindicat, en el mes d'abril seria, ve que se tenia que partir l'Auia i es comença a dir, baix el sacrifici que han fet els quatre pobles, Castelló, Villarreal, Almassora i Borriana, en el pantano mos encontrem tants metres d'au i amb tot el pare de part. Me doy de mare la paraula. Vicent, el sacrifici que vosaltres heu sacrificat perquè l'hivern i no tenia necessitat de regar. A mi no ho compten, que jo sóc llaurador. El verdader sacrifici, qui l'ha fet, és la comunitat de Nules, la marjaleria i el reg de fortuna. Perquè en aquest temps regàvem i ara tinc que ser fer la salvetat, que preferís més que Àguila estigui en el pantano, que no estigui en la mar. Perquè si no es diria, vaig fer això perquè no digui, tu vols que vaig a l'Auia del Mar, no? I entonces ell va acceptar el que jo deia. I tornar a llegir, vaig a la sacrifici que han fet els quatre pobles, Borriana, Villarreal, Castelló i Almassora, estarem i no hi ha marxaleria de Nules. I va acabar. I va seguir el tren de mar. Bueno, ja anem. Que sí. Bueno, si no vols... Ara tenim... Home, ja està. Ara, tu... Bé, la feina nostra de voler dur Auia al regal, perquè hi ha Auia, aquestes concessions eren la concessió, però Auia nosaltres ja en percebíem, però el que volíem era tindre una concessió per la Confederació. I com el pampà no estava dalt de la curva de reserves, això no sé si ja ho sabreu. Curves de reserves és que a l'entrar a regar, a més de tres de tradició, a tres regs, van considerar
30 milions i mig de metres cúbics de reserva perquè regala el rec de tradició. És a dir, mentre el pantano estava dalt dels 36 milions, a demanar l'aigua pel secar i per tots. Però quan ja plegava a 30, se tallava. Jo demanava que quan estiguera baix, que mos diguera l'aigua, però no m'ho donava. Bueno, com l'aigua estava dalt, vam anar a Borriana. Anteriorment vam tindre una sequia molt forta als arroceros. I per mediació de governació es van concedir aigua. Però no van quedar molt d'acord en Borriana. Com era cosa d'aquells, nosaltres vam dir, vam anar, president i un servidor, Juan Romero, i jo a Borriana a parlar en el sindicat, la Junta va veure com i de quina manera duien Isaúia i quins dies. Sí, sí, sí. I entonces, al més tard, estàvem parlant, bueno, i això, dic, això, vosaltres, considerant que Borriana, jo sempre ho dic, té la mà i tens que estar baix les ordres d'ella. Sí, sí, sí. Li donàvem la dreta, això ho han de decidir vostès. I entonces salta un dels síndics, diu, tindrà molts la cosa que jo m'havia promès. No donarà avui a Nules mentre estiguera jo. Jo decidi, però estos xics m'han convençut i els cedirem l'avui. Ah, ah, caramba. Nosaltres no vam anar a exigir, anàvem a demanar limosna, com aquell que diu. Ens van donar-ho, però després ells tenen la mà sempre a la farnera. La primera vegada, sí, senyor, sí. Un síndic, jo i un servidor anàrem a les comportes a les 5 del matí, del Massor de les comportes, arribat al riu allí, per la carretera del Massora, allí que se fa la partició perquè vinguera l'àvia. I entonces, les comportes de Nules hi ha dos paletes i una la van deixar en terra i l'altra. Està passant dels 35.000 litres que voleu vosaltres. I les orelles que tetes no van vindre a casa. Li ho dic al secretari de Nules, de Rec de Tradició, diu, 35 són les dues paletes, no és una, i cap de fer. Què va passar? Així volia matar-nos, perquè l'àvia era la meitat, tots preparats, i l'àvia no havia plegat encara per repartir-se, i eren ja les 9 del matí. Però, per fi, a plegar l'àvia, dic, això mos servirà de lliçó per una altra vegada, no en demanarem tanta, ni demanarem més i que vinga caudal perquè plegui l'aigua a prop, si no, que després se talli, i això, el que ens va passar en aquesta cosa. I després hem estat demanant l'aigua, ja ho va parlar de la fortuna, ha tingut moltes coses, ara no crec que m'hagi deixat res referent a lo que ha, si hi ha alguna cosa. Una meravella, mare meva. Avui per avui que estic així, pa passar-li la Juan, ell ho mirarà i ho dirà. Sí, sí, sí. Perquè de les societats de rec no, va bé, no cal posar res ara, o voleu saber alguna cosa? Bueno, a veure... Diu la societat. Sí? També té la seva. Doncs la Societat de Sant Pere, per les mateixes fetges que vaig ser elegit per la Comunitat de Regants, també me van fer càrrec com a president de la Societat de Sant Pere. La Societat de Sant Pere, composició del lloc,
Sant Sebastià de Sant Pere, au, ja, el motor estava emplaçat el primer i l'au ja era calenta o tenia sal o el que fora i se desfullaven els horts. I al acabar-se la guerra van voler fer un pou a l'altre puesto i el feren arribat a 2 quilòmetres de la regió. I entonces van tindre que fer una tuberia per dur l'au ja fins al motor i distribuir-se. Però va fer també que la van fer fins a Vilavella, casa Vilavella, que és peu. Però l'ingeniero que la va dissenyar va fer una aixina en tuberia de 40 centímetres, reduïa a 35 i del camí Tana per allà la deixava en 30. Resultat, antes d'entrar jo, se fartaren de fer remendos que reventava l'aigua. Clar, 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 clar. I entonces contenien un sifó que pujava l'aigua, tenien un sifó en la casa motor antiga, que dalt distribuïa l'aigua. I així a dalt. I entonces, obrint la vàlvula de dalt, l'aigua que se tenia que obligar-se eixia per dalt. I la balanca no ha d'anar en tubos i feia cap al pou vell. I caia allí. I eixien una sèrie, 500 litres d'aigua que se perdien. Mare meva. Per la cosa. I entonces, jo me vaig encontrar en aquest problema. Si calla, els que vinguin darrere se faran reos. Que jo tinc la culpa de no haver-ho dit. Clar, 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 clar. I si parla, li deixaré al president anterior en bon lloc. Ja. Jo sempre he buscat. No he buscat culpables. Clar, clar. Sinó solucions. Sí, sí, sí. I entonces l'obrer estàvem a coincidir que estàvem canviant uns camions en el motor vell i estàvem dalt allà a la terrasseta del motor. I deia Pepe, Miralles, i Pepe, i anà, ui, tanto brilla i veia ser l'aigua que s'ha. Això és un crimen. És molta aigua, molta aigua. Dic, solució. I ell se posa així, mirant a Vilavella. Diu, això està a l'altura del campanar de la iglesia de Vilavella. Així és que l'aigua pot anar cavallera. Dic, quina solució me dones? Diu, mira, ara posarem un tubo de 2,5 metres de 12. Centímetres i l'obrarem provisionalment en el CEP. Però com és provisional, si dona resultat, doncs adelante que no, doncs veurem a veure què passa. Va l'obrar, va apretar. I ve el dia de la prova. Ben normal que me vaig a dur el maquinista allí, si no. Es comença així d'aigua per l'autobús. I la travessa dret al camí d'onda pareixia la sèquia de Nules. Es para. Pepe, allò ha passat això. Diu, ui, doncs ara li posarem un de 25 i si no cal tocar-lo. Per dins de l'altre tubo. I volem a vos si també se burla. Va posar, dic, i pia així, així a aquesta altura, doncs no te preocupes, que així vindrà fulano i això ell ho té pràctic. Bé, jo no ho vaig estar, jo m'havia fet sofrir. El van posar, van obrar, se va fer la prova i que està regat. Ara,
Home, per fi. Després la... vam solucionar això. Vam tindre un any de sequia i se va tindre que afondar el pou. Ostres. Pues este pou, els pomeros, me diuen que sempre que ha hagut una cosa, i se... han barrejat dos pedres, des del clot i en seguida l'aigua. I efectivament així no va passar. Vam recuperar l'aigua que havíem perdut. En un dia o dos se va solucionar el poble. Que maravilla. I entonces estàvem, el comerç central, en la societat, hi havia dos treballadors, el regador i el maquinista. Clar, clar, sí, sí. El pou nou que se va fer ja se va electrificar i la bomba era elèctrica. Entonces, lo primer que vaig ordenar fer és cridar l'electricista. Entonces venia un de Villarreal que li diuen Enrique Manzanet. Va vindre i dic, posa'm un quadre automàtic per parar i motor. Se va automatitzar i entonces això li vaig dir, li vaig preguntar si volia i si era regar. Me va dir que sí. Uh-huh. I entonces, pues, perquè el regador actual buscava un que l'ara ajudar-li a regar. Sí, entonces, sí, sí, sí. Perquè per cobrir les demandes que els socios feien durant el diumenge, claro. No hi havien prou hores solars. Claro, claro. Pa fer i tenia que rodar de nit. Entonces vam pensar de fer una nova tuberia del motor a mitja zona, per una regaria a l'altra i per l'altra. I entonces se regaria el mateix dia dos vasos. Clara, clara. I s'evitaven les hores de nit. Una meravella. Sí. Se va fer de nit. I el secretari treballava al Goli i vam sol·licitar per i no sé quin organisme agrícola, no me veia el pensament. Bueno. Es dava que sol·licitava si t'ajudaven. Cada milió de país que tenien 30.000 pessetes gratis. I entonces, el director de l'altre era molt amic del secretari. Se saludaren i va quedar i ho arreglaren. I tot el que havíem fet ja, que no tenien per què posar-ho, se va posar. Yeah. Va fer també un plan ambiciós i se va anar a 16 milions. Jo vaig demanar a la Caixa. I, entonces, per uns assumptes que no venen ara, el pensament comptat, doncs jo volia que se fes la transició. El motor treballava per la Caixa, sí, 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 rural, sí, sí. I volia que continuaren també. Secretari, jo no anava, ell anava, el secretari era el que anava i tenia l'entrevista en el director. Sí. I aquell va dir, això no podem, si us fan més diners a vosaltres, als altres, què faran? Ui. I li van dir que tots no ho necessitaríem. Pues agarreu el que necessiteu. I antes tot eren els diners, agarreu. Jo, com no comptava, no me feien falta per pagar res, per la societat me referís. Sí, sí. Pues no volia diners per estar pagant. Home, clar, i t'interessos, que si te demanes no, pues guarda-te'ls, ja vindrà. Clar. I se va dir. Tant me va exigir el director, que per fi li dic al secretari, veges, si el 12 se conforma, i ja veurà ell, sí, doncs sí, bueno, però ara ve el poble de la Pami.
tot allò que volien. Sí. Al rectificar. Sí. De 16 a 12 se va fer un nou petició de projecte. Una tramitació nova. Sí, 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 sí. I quan jo vaig demanar els diners, no els tenia. Au, mai cau en la mar. Ostres. Ui, ja. I ara què fem? Ostres. A l'estiu. Va comprar la bomba de Citissa. Sí. I entrem per la teopista de baix, del Puig, a València, per Massagrella, a Madreta, sí. Per bona autopista, hi ha unes fàbriques sí. o indústries sí. que se dedicaven a això. Sí. Aquella vol va fer un pressupost, anàvem allà i la compràvem. I entonces vam quedar a Manzanet. Sí. Va ser dir que això. I diu, la part elèctrica se pot fer amb els diners. Ah, jo vol la faré. I ho estalviaré més d'un milió de pesos. Mi cago en la mare. Aeu, de perres. Se va posar d'acord amb els de la bomba, perquè aquells tenien el projecte. Però aquells electricistes no tenien. Ho manaven a un electricista. I clar, aquell, pues, pólvora de rei, que se sol dir. Sí, sí. Per el teatre, més a la veritat, va anar i entonces va quedar de acuerdo de aquells, Enrique, en els de Setissa, sí. fer ell la d'això. Sí. I mos va estar ballant un milló, o el que fora. Ostres. Milló va anar a fons de la societat. Clara. No vam xuplar el secretari ni el president. Sí, senyor, sí, senyor. Sí, senyor. Que costa. Sí, sí, sí. Que costa, que costa. I se van fer estupiries noves i se van posar ja a repartir. Clar, i clar. Quan van eixir, el maquinista, quan només se regava en un motor, sí. entonces el pregador me creava problemes, perquè jo li vaig dir, tu li ensenyaràs a regar al maquinista i el maquinista t'ensenyarà tu a moure el motor i parar-ho. I com ja no cobrava hores extres i no tenia, perquè enviava el fill, de dia, i ella anava de nit, baix d'un taronger, o doncs passaria la nit i regal conforme podria. Pues, jo de sol estic conforme. Ai, i què vols que fem? Dic, mira, la societat a tu te paga tot el que treballa. I a més, cal que treballes menys de la jornada que té el que no es pot. En la seguretat social, sí. la societat t'abonarà la totalitat, com si te pagarà els... Com si t'estigués treballant, sí, sí, però tu cobraràs el que treballes, no el que no treballes. Perquè en això ha sigut. I va anar i va tirar les claus al mig del motor de la casa. Vai, vai. Diu, no tinc, jo que moga el maquinista, que és el maquinista el que tinguem. Jo tinc que regar i me vaig a regar. Bueno, però què va passar? Dic, mireu, jo no vull tindre problemes amb ningú. La distribució de la feina voleu desdistribuir vosaltres. Clar, clar. Heu de vindre clar. Un mutu acuerdo. Però, ara, este anirà totes les dies i mourà el motor. I tu t'ha posat ja un botó a la porta del carrer perquè tu no tinguis necessitat d'entrar. No siga cosa que toques algun fil i t'electrocutes i te mates. Així la posaràs i no te passarà res. Va posar a remugar, va anar i així no ho feien. L'altre que va passar, que volia, si tenia una jornada llarga,
Pues el canvi te'l feien sempre a les 2 de la vespre. Ah. L'augment era de matí més pronte i de més tard, sí. I per la vespre més tard. Sí. Les hores se repartien durant la setmana perquè vinguera el dissabte i estar lliure. Si acabava el dissabte o acabava el dissabte, a mi m'era igual, però jo volia que el que el soci mos demanava que se complira. I així era. Sí, després, con Sant Pere de Nules, a Sebastià Molleo Gozalvo, agradecimiento a uns 40 anys. Ostres, 40 anys, mare meva. Després de fotografia. Els mateixos que ha tingut en la confederació, en la junta, en la comunitat. I en altres assustats també ha estat, senyores, si en alguna cosa més puc ser-los útil, poques forces tinc, però la llengua que se mereixen una mica. Ara ningú havia contat aquestes coses? Sí, és que estàs calent només el port, claro. Claro, és que se negocien en despatxos, i l'havia superimportant. Absolutament. Entonces, qui, els que hem pogut dur l'àudia, que Nules no perguera tots els drets i... Clar, una faena que està ahí amagada un poc, però és fonamental. No reconeguda ni pagant, ni criticant, en fi, perquè antes la gent, tot això era molt a l'arte, claro. Absolutament, sí. Però hores i hores. I tots aquests viatges que tot això ho pagaven ells, no t'ho pagaven. Que ma mare tenia una pega. Ja ha estat un pare una altra en els romansos. papa, que la mamà, quan tu te n'anaves a les reunions... Sigut sempre en contra d'ella, la batalla campal. I tu, quin romanso, que damunt els diners, el temps que feig, els diners que mos costa. Fa postres, un dia que va estar més mala, no estava jo a casa. Perquè aquest dia vaig anar a la confederació que tenia i coincidia, me van avisar els companys de col·legi de la promoció, les bodes d'or, de la festa que va deixar el col·legi. Sí, sí. Des del 48, doncs per el 98 seria, o 96. Ja. Mare meva. Molts cuentos, tant, moltes coses. Bueno, interessantíssim, ja, mare meva. Ja està. Vostè és llauraor, tota la vida. Sí, ai, que ha pagat el llauraor. Clar. Son pare mos dia, Carmen, que son pare no era de Nules. Sí, sí. Vale. El pare de mon pare, de Vilavella. Era de Vilavella. De la falla dels banys de Vilavella, ja era segon germà. Valent, sí, era fort. Molt fort, eh? Ui, però la bellíssima persona. Que bé. En guerra, sí. Tant evacuats en Borriana, en Nules, a la mar. Sí, a la mar. Sí, i entonces hi ha ven unes ties, la mare d'esta xica, l'abuela d'esta xica que veu així, s'abuela i bisabuela. Sí. No s'abuela. I entonces van dir que eren família, a la caseta de l'abuelo que ja érem. Sentir la mare, ja, i ara no sentir la mare. Ja no ho pensé. Sí. I ven ell, i una d'elles li diu, Sebastià, no aniries en el carro i la mula al poble i me portaries el matalat de matrimoni, un per mi i l'altre de l'autorieta, l'oreta de l'altre. I ha pujat l'home, s'ha deixat el carro. Això era el carro Sant Antoni que dona. Sant Antoni darrere les torres i sí. Està el teatre al casa. Clar, sí. Ha deixat el carro allí, se carrega els dos matalaps al coll, es baixa carregats, sí? Plega el camí, està el carro. Està el carro, l'havien portat, carro, macho. Adéu, pues això era un robo fort. Què faig jo ara? Clar. Què diràs que va fer? Ara ja els tinc al coll. Me vaig a la mà. Al coll, mare meva. Dos matalams. Ah, pues pesaven. Eren planets, però els dos matalams que van fer cap a la mar. Mare meva. En una altra ocasió estaven segant arròs des de Borriana.
i estava cap a la guerra. I li diu, perquè venia a assegar l'os de Borriana, sí. Quan estava al front. Diu, no sé què tinc, que sí, que m'ha picat quan ha entrat al marge i no sé el que tinc. Mira la filla, però tot ho tenia tot ple de sang. Ostres! I s'havia agarrat una sangonera. Ostres! I aquella s'havia fartat de sang. Tot menys pegar un pis i que llevar, i que la va fer cap a Borriana, a sangonera, agarrar-hi a la cuixa. Me cago en la mare. És un cas, home. Que valent, tio, que valent. La seva família se dedicaven a tratar en animals. Sí. Això mos ho va dir Carmen, eh? Sí. Pues sí, meus pares. Jo també he fet alguna cosa. Vostè també, eh? Però ja des de luego, ja. Hasta l'any 60, us ho dic després també. Compràvem boets. Sí. L'any de la gelada, el 46. Sí, famós. Mon pare, tu ja vivies? No, me faltava. Mon pare va anar a l'Albacete, sí. Va portar una gàbia, dos gàbies de borreguets, xicotets, 400. Mare meva. I es descarreguem a l'estació que estava al tren. Sí. Dos dies sense menjar, i ara se quieta i després el blat sembrat. Se va clavar allà. Que no hi havia manera de traure. Però a la conet, les vam traure i les vam traure. Vam anar a la cotxera i el tren. Però jo anàvem darrere, ahir al carrer Sant Fèlix, sí. Quasi a la carretera, sí. Per mi tant que era una miqueta més per callar. Està un pati que teníem de 200 metres. Sí. I entonces... Estava esmorzant, què entenen? Diu, tan ple, ja no caben més! I m'he ganat de borregos al carrer. No sé què va fer, se'n van dur. Allà a prop del carrer Sant Vicent, sí. El carrer allà que hi ha un Almacet, sí. Tirat i allí van passar la nit. I la Sant Demà ja tenia ja previst. Se'ns van endurar les alqueries, que teníem un home, les alqueries. Mm. I vosaltres al migdia ja estaven tots venuts. Au, au. I a les repartits, repartits, perquè eren fiats. Ja, ja, ja. Per raro cap. El mocilló al cap. Si moria ho perdia vosaltres. I no ho perdia, però tot això jo vaig dir. Posem-los dins que fem un seguro. El seguro que si se mor es podrà vosaltres. Que si paguen 6 pessetes més de lo que ho han posat. Pues, i així, però clar, quan moria ja no m'ho ja fa... Quan venien a pagar els que els van vendre. Ja, ja, ja. Les pessetes ja tampoc les compràvem, ja. Ho teniu que... Va ser un seguro només de pantalla. I allà els de les alqueries vaig anar jo i entonces van fer els males venuts i se van repartir de les alqueries. Bueno, bueno. Quan anava jo, pegava la bicicleta en bicicleta. Perquè encara no tenia moto. I després, al Vall d'Aran, quan anàveu a comprar els potros, quan anàveu al Vall d'Aran a comprar els cavalls, que anàveu d'allí fins que embarcaves... Ells anava a Andorra i al Vall d'Aran, i d'Andorra. Entonces, va estar un estiu, perquè un pare que m'acabava de fer societat, 6 o 7 companyeros. I tenia els Garcies petits, l'Enrique era socio. Doncs, només posava la firma per tindre diners d'ell no. Ja. Firma i responíem tots. Ja, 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 ja. No, perquè no com dia, en lo de la Junta no s'ha oblidat, però és igual. Va vindre que vam, o se va acordar en el fòrdre. Fer els marges d'obra, el revestiment dels marges. Ahà, clar, clar. I entonces, pareix que valia 80 milions. Però se van subestar i va pillar l'any que hi va poca feina i dragados i construcciones. Ostres! Va optar i se va quedar ell, això, per 50 milions. Ostres! 30 milions menys. Mare meva!
Durant l'execució de l'obra, teníem que pagar 16 milions de pessetes del 50. Ah. Entonces, responia la Junta. Clara, clara. De les decisions. Clara. Un de la Junta va vendre la finca i diu, jo ja no soc que no tinc terra. Ah. Mare meva. Jo li dic al president que estava entonces, de fora. Això ho hem d'arreglar, que tampoc hi ha res, que un servici que estem prestant, honorífic, sí. Que tots estan en casa i tot això. Sí. Per què no ho fem a veure si la Caixa Rural mos accepta? Un aval mancomunat. Clar. És dir, que se posa una quantitat i el que firma no me respon d'aquesta quantitat. I així firmaran 16 milions, clar, 160, clar, repartit, 160 clar. Persones a 7.000 pessetes, ja veu, sí. Que això no té ninguna importància. Clar. Vale. Això vale. Era ja més pequeny. Després que estem treballant, ja no. Sí. I anem el paquet i les donem al secretari i allí baix. El moment que sí, que te pareix, en estos dos, és prou, aval, pa volat, caramba. Alto. L'aval, això no és el que han parlat. L'aval i les dues persones responen només de 100.000 pessetes. Sí, senyor. Cada un, per la firma, són 100.000 pessetes i no res més. L'altre se repartirà així. Ai, això... A este mateix secretari li vaig anar i li vaig dur. Quan se domiciliaren els comptes. Clara, sí. Al regabor li vaig dir que anava a casa per casa. Era fullà, feien firmar que autoritzàvem. Autoritzàvem. Que autoritzava el banc a descontar els diners de cobre de la societat. I allà hi havia una cosa que uns la passaven per alt, però a mi no se'm passava. No faig alarde de voler saber, que l'únic que sé és que me moriré, com tots. Se va replegar i jo ja me'n vaig al secretari i jo tenia allà el paquet. Que el tenia jo. Em vaig del braç a la carpeta. Dic, Paco. Dic, Paco. Sí. Jo vull que es explique primer, perquè si no, no te sabràs per què. La societat comprava de l'àvia. Però com antigament anaven a regar el mateix propietari. Clar. Se va seguir, si algun dia, d'això, les societats van posar un home que regava, era el seguidor, sí, i a més el seguidor regava la finca. Clar. Perquè el seguidor no és el que l'apunta, és seguidor i regador. Havíem de tenir el problema dels regadors, que li donava un títol més. Perquè el posava de regaor i no volien acceptar-ho, només seguidor. Ostres, ah! No sabia jo això, no havia sentit mai. Tinc coses a contar de tots els colors. Ja ho veig, sí. I aplegué a este de la mort. Jo vull, anem a supondre que la remesa de les 10 la setmana siga de 120.000 pessetes. Jo tenia dos regaors, ja. Sí. 100.000, que siga l'import de la societat, i les altres 20.000 de la faena de Lligona, que dir, d'això. I
totes les 100.000 abonades directament a la societat. I les 20 sense passar per la societat. Sí. El rigor, que són els que tenen que cobrar. Ui, això no pot ser. I Paco, o se fa jo com la societat és sòcia, és ama. I com a tal, me considero amo en representació de la societat. O se fa com jo mane, o com la música a altra part. Sí senyor, sí senyor. Molt bé, clar que sí. No, jo no vinc a demanar limosna, jo vinc així a exigir. Si meu posto, no ho busca un altre posto. Clara, clar. Si un recibo el torn del que tinc que descomptar, de la societat i del i el regalor, dic no a la societat prou, perquè no li torna a casa mai. Però val, a la societat. Ui, així era ser dit, va haver-me dit antes i haver-me perdut el... Sí. De un dia, el lío que mos diuen que Mucofa havia comprat allà al Jamalí, a bona pista, dos farecaes. Dic, per què les vol? La societat de regants. La societat de regants, sí. Va fer un pou. Clar. Mos entenem i l'Ajuntament de Nules havia autoritzat ja la muntà del pou que ells ho tenien sol·licitat, aprovat, en un ple. Entonces, pensé jo, aquí tenia que parlar per qui es queda votant. Perquè era la zona que baixa, xuplar l'aula i l'aula de la mare amunt, perquè... Sí. I així, bueno. I entonces, bé, anàvem a juntar a Castelló. A vosaltres me volen citar els dos o tres llevades i els demés. I allà el governador traia les cadires pels que no havien pogut tindre un puesto. Allí estàvem com un pez fora de l'aigua. En això, entrar... Un de Mucofa diu, una notícia fresca. Sí, què és això? Diu, mos acaben de dir que han botat foc a l'Ajuntament de Mucofa. Diu, clar, i Sant Agustín, el president del rei, diu, clar, això no és una notícia fresca, això és una notícia calenta. Ostres, mare meva. Ostres, papa, este no m'ho toca meu, Li va dir al governador. Perquè li demanava que deixara passar l'aigua de riu per quedar a Mucofa. La sèquia de Nules, per vosaltres és un sagrat. Vos també deixaria la dona. Ostres, amigo. No. Amigo. Dic, pues, per mi i pel poble és més important la sèquia que les dones. Així és que no hi ha sèquia. No autorització del rec per Mucofa. Bé, i ses juntes, ara vaig buscar el president del motor del Jamalí, que està baix, de l'autopista, i este vam emprendre l'alcalde a diestra i siniestra. Mare meva! Diu, no, que vosaltres han fet un pla que si no les heu necessitat, a partir d'això, ja anirà a mi. Mira, i aquest pla em pareix molt bé, però i aquest pla tenim que anar al juzgat i un juez dirà sí o dirà no. I tindrem que gastar molts diners. No? Tu, ara, com a alcalde de Nules, no ho deixes fer i ja no hi ha juí. Es van poder convèncer. Jo tenia un almany, un amic consellal, dic, jo vaig firmar, dic, i no te tremolava el pols quan vas fer la firma. Poc coneixement. Se van tornar, van rectificar i no s'han portat la merda.
ve que fem la junta en l'Alcàsser. Havien de... l'abogat de València, don Giner Moira, a defendre-nos, que el va posar, l'Ajuntament ho pagava això, va aconseguir. Clar, i a la junta va començar a fer-me preguntes, però com sempre hi ha qui li busca les cinc pates al gat. Diu, a tot això, l'alcalde mos ajuda a això. Però este era del partit de l'alcalde. Només era per dir-me mi mala situació, perquè a veure què responc. L'alcalde s'havia compromès a pagar el governador. Ell diu, però un punt o només m'ho tenia que apanyar. I vaig tindre la inspiració. Dic, sí senyor, però no el que a vosaltres vos agradaria que fera. Ja se m'ha acabat la corda. Bueno.